Solsona Informació. Hola, bona tarda o bona nit a tothom. Ara fa dies que no ens veiem. Tornem a la normalitat. Hem passat un mes de desembre, déu-n'hi-do, entre festes, festetes a mitja setmana. La gent que ha pogut fer festa, xapó, perquè ha fet ponts i puntets, però la gent que hem hagut de treballar, això de treballar durant els dies de festa, també toca una miqueta els nassos. Bé, comencem el Solsona d'aquesta setmana, com no podia ser d'una altra manera, doncs tot el recull de les festes de Nadal. Som testimonis de la màgia dels Reis, perquè en una mateixa revista veiem els Reis de Solsona, els Reis del Pi de Sant Just, els Reis de la Vall de l'Hort, els Reis de tota la comarca. Màgia divina, podríem dir-ho d'aquesta manera. Què més tenim? Una altra noticieta que ha passat aquesta setmana, que més d'un centenar de solsonins s'han autoinculpat per haver participat a l'acte de votació pel referèndum que es va fer aquí a Solsona. Bé, un gest més aviat simbòlic, que hi ha hagut molta gent que vol fer costat a l'administració o als polítics d'això. Què més? Aquesta setmana, una guia de propina. Quedem fins la setmana que ve. Aquesta setmana el Solsona no porta escoles, no porta moltes cosetes que evidentment han fet festa. Llegiu-lo, que és entretingut, i ens veiem properament. Adéu. Solsona Informació, cada divendres a la teva llibreria.